Bona tarda a la ciutat. Jo crec que avui és un dia molt important per una ciutat que ha construït de forma molt optimista i penso que molt bé, amb bones com aquests llocs, ha construït una ciutat democràtica. I això es diu fer política. I resulta que avui presentem un llibre que porta per títol això de fer política, amb la qual d'aquí sortirem tots segur que no solament més actius, sinó més clars. Jo he llegit el llibre una part, ho he mirat tot, i realment és una autobiografia política no de Jaume, que també, sinó de tota aquella gent que ha fet possible que la nostra democràcia continuï amb problemes, però que continuï. Bé, per presentar el llibre, avui tenim a 3 persones que han tingut també molt que veure amb la vida del Jaume. Jaume no fa falta que el presenti perquè ja el coneixem tots. Les 3 persones són l'Esteve Crespo, l'Esther Atzuel i, evidentment, no podia faltar el Comís del Parlament de Democràcia, el primer alcalde democràtic de la nostra ciutat, el César Casà. Això dic que jo crec que és un acte que, a part de l'important que llibre, també és un acte de memòria històrica i democràtica, històrica perquè té temps, democràtica perquè és el treball de cada dia. I ho farem allò amb un sentit no excessivament llarg, perquè el que ens interessa avui sí que és el llibre, i això ja el Jaume ja ens ho explicarà molt bé, però hem pensat molt bé que les 3 persones que aquí, cada una d'elles té una faceta que jo crec que és claríssima. La del Cesc Llaurí, primer alcalde democràtic, una persona que avui està en la memòria històrica i en la memòria personal pràcticament de tota la ciutadania de la nostra ciutat i fora també. Segon, l'Esther Atzuel. L'Esther Atzuel ha passat també per l'Ajuntament, ha estat una regidora molt preparada i va ser molt eficaç en el seu treball, però no ha deixat aquest treball. En un altre àmbit, però ella és una mica la responsable de segurament una de les institucions més potents que hi ha al Baix Llobregat, que és el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. Per tant, estem molt contents també que aquesta dimensió de comarca aparegui aquí. I la tercera està molt vinculada a la pròpia acció municipal, amb un personatge, l'Esteban Crespo, que per mi personalment, a més d'una relació molt important, va ser durant molt de temps pràcticament responsable de la informació pública de Sant Feliu, director de Ràdio Sant Feliu, una persona que ha fet la seva tesi doctoral, l'ha fet vinculada també a Ràdio Sant Feliu i a Sant Feliu, i que avui dia és el responsable de Televisió Espanyola. Veí de Sant Feliu, bon company, bon treballador municipal i segurament informàticament esplèndid. I per últim, evidentment, deia el llibres a Jaume. De Jaume us diré 2 coses, aquestes solament. La primera, va ser un dels culpables que jo també em fiqués en política directament a l'Ajuntament. Per tant, tu tens la culpa, si em vaig equivocar en coses, la culpa és la seva. Però ja portaves una carrera. I la segona, és cert que durant molts anys hem estat interlocutors una mica dialogants de lo que estava passant a la nostra ciutat i fora de la nostra ciutat. Ella ha tingut més experiència en llocs on es definia més la política, però considero que hem estat companys, com molts dels que esteu aquí, que ens ha pogut estar i respondre a aquelles il·lusions polítiques que vam fer de joves i que encara continuem en aquests moments. Sense més, els he presentat els 3 i ara sí que es toca parlar amb ells. I començarem perquè el que sap més de mitjans de comunicació, que és l'amic Esteve Crespo. I gràcies a Jaume per demanar-me que sigués en aquesta presentació. A veure, hi ha un defecte de producció, és que el llibre me vaig llegir com si hagués fet una entrevista, com en el seu moment te les feia, però amb uns quants anys més, amb més preparació, amb més profunditat i, per tant, buscant allò fins a l'últim element significatiu del teu llibre. Per tant, ho he treballat i ho he fet
des d'aquesta perspectiva, però també des de la perspectiva personal, perquè moltes d'aquestes coses, des d'un cantó, des de l'altre, des del periodisme, des de la vida personal, també moltes d'aquestes coses les he viscut com molts de vosaltres les heu viscut. Per tant, primer de tot, gràcies Jaume per dir-me que estigués avui en aquesta presentació i destacar que per mi és important primer pel que ell representa. Un polític d'esquerres compromès amb el bé col·lectiu, amb el diàleg i també amb la negociació. I no són paraules buides, són paraules que estan parlant justament d'un polític de democràcia, que en els temps actuals de vegades és molt complicat de trobar. I el segon element important és perquè el llibre Fer política reivindica i legitima la política honesta, la feta amb valors, com ell parla en el seu llibre. La política que vol fer avançar la societat, el seu benestar, millorar la nostra societat en definitiva. I us dic que està molt lluny això del que de vegades es veiem. Ho veiem als mitjans de comunicació, al Parlament, al Congrés, del debat polític, que justament és el que moltes vegades reivindiquem, o s'hauria de reivindicar. Les seves reflexions, des que fa les primeres passes en política, antifranquisme, fins ara no són només un relat de la història recent de tots aquests anys. Són reflexions polítiques sobre fets viscuts per ell des de dins, però que són la nostra història, però que miren, a més, cap al futur. I aquest és un dels aspectes novedosos, justament. Per això, en aquests temps actuals que tenim, on hi ha aquest risc que les institucions s'afebleixin, aquesta polarització que s'imposa al pluralisme, és important fer política, perquè és un llibre que tothom coincideix que l'ha llegit, que és un llibre que s'ha de recomanar als joves per saber d'on venim i per justament construir un present que sigui diferent i un futur també que sigui just, que sigui il·lusionant, justament. Fer política no només passa per uns anys transcendentals de la nostra història, passa per diverses generacions que han contribuït, segueixen contribuint justament a fer aquest país que tots ens estimem. I que en Jaume, a més, posa en valor en el seu llibre. Però també és un llibre que parla, com deia, les noves generacions que es comprometen amb el treball pel bé col·lectiu, pel bé de tothom. Jo, en Jaume, el vaig conèixer al febrer de 1981, igual que nosaltres ara, recordo perfectament, quan tot just començava la ràdio municipal de Sant Feliu. És en aquesta ràdio on vaig descobrir aquesta vocació de periodista i llavors jo encara estudiava a l'institut, allà dalt. Doncs bé, també vaig valorar que aquella ràdio posada en marxa per l'Ajuntament era un exemple de dos valors bàsics per la democràcia del que parles: la llibertat i la igualtat. Tothom hi podia participar i parlar sense la censura del que havíem vingut uns quants anys enrere al franquisme. Dos valors que encara avui s'han de defensar, s'han de reivindicar per no fer pas enrere. Recordo que a les entrevistes al regidor Jaume Bosch, però sobretot quan l'escoltava als plens municipals, quan em tocava cobrir-los, sempre pensava: com s'explica tan clar i raona i defensa amb tanta contundència les seves idees i a més fa sense pujar el to, argumentant i reargumentant i reargumentant. Bé, doncs, és allò que diria que en Jaume té el to de la paraula, o que el que diríem des d'un punt de vista periodístic és un comunicador en aquest sentit. Però el temps em va fer veure també una qüestió molt important, i és que el seu tarannà proper en les formes i conciliador també era de fermesa a les idees. I això no és contradictori, sinó justament és un valor molt important a reivindicar, no només en la política, sinó en qualsevol responsabilitat i en qualsevol acció social. Entenc que la formació com a jurista té alguna cosa a veure en tot plegat, però també el seu compromís amb l'esquerra, l'eurocomunisme de govern, que potser també va tenir alguna raó en tot plegat.
Però bé, el 1981 en Jaume ja portava 2 anys a l'Ajuntament, justament al costat del CES Baltasar, i feia, jo diria, un bon temps. S'ha de dir, per fer ciutat, s'havia de fer ciutat, i molta ciutat, havia molta traca allà al darrere, i perquè, per altres coses, tot estava per fer i s'havia de dignificar una ciutat d'on venia. La nostra ciutat, la nostra comarca, han hagut de lluitar molt, molt. No es pot oblidar la lluita obrera, en Jaume no l'oblida al seu llibre, la lluita per la llibertat de la dictadura i la transició, però tampoc la lluita per fer una ciutat que fos digna per les persones. I en tot això, tot queda per el llibre, i era Jaume, i era CES Baltasar, i era tota una acció de govern, i era molta feina i molta gent també amb la qual feien equip tots dos des de l'Ajuntament. Els seus anys a l'Ajuntament, i jo parlaré també del municipalisme, són una de les escoles per les que ha passat, una de les escoles, perquè al llibre veureu que ha passat per diverses administracions, càrrecs institucionals, grups de treball, associacions, ONGs, però sempre recordem que hi ha un element molt important, i és que ha estat feina pels altres, no per ell mateix. I això és un altre valor a distingir també de tota la seva trajectòria. Una manera de fer, en definitiva, que hi ha al darrere, que l'ha portat a ser ponent de l'Estatut del 2006, a ser avantguarda i plantejar nous enfocs i un nou model de secretari, a defensar la unitat lingüística dels països catalans i la cultura catalana, el memorial democràtic, l'ecologisme, el feminisme, Europa, Llatinoamèrica. N'ha viscut, a més, unes quantes crisis. I això sempre deixa una certa cicatriu, empremta i situacions complicades i difícils que s'han superat. Algunes amb drets col·laterals perquè no es poden evitar. Però sempre fent un pas endavant, precisament per aquesta manera seva de fer, de diàleg, de negociació. I és que d'ell diríem que és un polític, un home d'acció, que entra en debats de fons, perquè sempre ha mantingut que l'esquerra ha de tenir política per sobre de tot, sense por, i com a contraposició a les propostes populistes de desgast i apropiació de les institucions que estem veient en els nous temps. I haureu sentit dir molt sovint la frase de Llop Fuster, i permeten que insisteixi en aquesta frase perquè és molt significativa. La política la fas el que la fa. I aquí ell, justament, és un home d'acció política. Com a persona compromesa, a més, no defuig el debat i la controvèrsia. Reivindica, per exemple, la Constitució després de tots els anys del procés, perquè la gent va poder votar, era una passa a la democràcia, però una eina que segurament ja toca o s'hauria de canviar justament, malgrat que alguns la tractin com si fos seva la Constitució. I a fer política també es parla de la situació política, del SUC, l'iniciativa, el 15M i els comuns, renovant vells debats i també incorporant de nous, superant les crisis de les que parlàvem abans i fent crítica i autocrítica, però sempre des del respecte i des de l'espai de l'esquerra transformadora. I insisteixo, des de l'espai de l'esquerra transformadora. És un defensor del dret a decidir, autodeterminació, malgrat no sempre sigui justament en posicions compartibles. I fent prevaldre l'entesa i el diàleg per sobre de tot. El 2018 ja reclamava l'amnistia. I de fet, caldria prendre nota de totes les reflexions que trobareu del postprocés, perquè en definitiva hi ha una mirada de futur que és cap a on anem tan justament. Ara vivim, doncs sabeu, un temps de turbulències i ens enfrontem a moments de desinformació que mai havíem viscut. Hi ha esvaltadors de la informació, hi ha esvaltadors de la política, que posen a prova justament la democràcia i qüestionen drets i manipulen les llibertats. En Jaume Fer Política es diu que queda molt per fer i farà falta molta política de debò, compromís de debò, per seguir endavant i no en el poder. Espero que Jaume continuïs buscant
respostes i també reflexions i aportacions a partir d'ara, que no tot acabi aquí, perquè la reflexió mai acaba i l'aportació mai acaba, perquè sempre és un activisme permanent. I acabo, perquè em sembla que ja estic en el temps, 3 minuts, no sense abans citar a un referent que recentment ha mort, Enrique Mújica, i un estat palestí. José Mújica. I un estat palestí. Tots dos són al llibre i al de Mújica deia que l'única cosa important que tenim és la vida. I la vida l'està matant a Gaza, justament. Espero no haver fet cap spoiler de tot el llibre. I gràcies, Jaume, per la teva generositat humana i també la teva generositat política. Bona tarda a tothom. Jo, encara que havia dit en privat, òbviament reiterar davant de tothom ara l'agraïment per haver-me convidat ja a participar en aquesta teva presentació, en la presentació d'aquest teu llibre, a més en un context en el que veig moltíssimes cares estimades, moltes cares admirades, em sento a gust. Però bé, dit això, no he vingut a parlar del meu llibre, però he vingut a parlar del llibre dels amics. Llavors val la pena que ens hi posem. Jo he destacat unes quantes coses que potser són coses soltes, però que m'ha semblat que donaven una idea del que és el llibre i que fins i tot podien convidar a deixar ganes de llegir-lo, no? És un llibre, Jaume, això que vaig a dir ara no és dolent, encara que ho sembli. És un llibre inclassificable. Igual que hi ha llibres incunables, hi ha llibres inclassificables, perquè quan el mires, diu, i com me'l va explicar, em va trucar, va dir, Master, vull que el presentis i tal, i me'l va explicar i em vaig quedar com, encara que em va dir no ho és, però em vaig quedar amb el gust de boca de que era un llibre autobiogràfic. Clar, agafo un llibre autobiogràfic i veig que es titula Fer política, no es titula Jo Claudio. Es titula Fer política, que si us hi fixeu és un títol d'allò més impersonal, perquè és un verb en infinitiu, per tant no té subjecte, i un complement directe. S'ha acabat. Llavors penses, ostres, vols dir que és un llibre autobiogràfic? Sí. Té una part claríssima de llibre autobiogràfic, perquè ell va estirant, que per cert, Jaume, aprofito per dir-te, tens una memòria, jo sempre he dit de mi que tinc memòria de peix fregit. Tu tens una memòria descomunal de tota la gent que cites. Google l'ajuda segur. Però tu tens una memòria monumental i és veritat que el llibre és en part autobiogràfic, en la mesura en què ell estira dels seus records per anar fent una narrativa. Però és que és també un llibre d'història, és un llibre que narra la història. Està una mica al límit, perquè ho fa des d'una certa subjectivitat, perquè ho fa una mica fins i tot volent de fugir del mètode de recerca històrica, ho fa molt en primera persona, però no deixa de ser un llibre històric, a mi em sembla. I sobretot, jo crec que hi ha una altra cosa, que és un llibre per al coneixement de la història. Jo no em puc imaginar ara, per exemple, per situar un nivell reduït i petit, que algú volgués fer una nova edició de la història de Sant Feliu, que ja en tenim algunes, i no llegís el llibre del Jaume, perquè realment tot el que expliques, la memòria que tens sobre el que ha passat a Sant Feliu és absolutament descomunal. Per tant, és un llibre d'història i és un llibre per al coneixement de la història. És un llibre també periodístic, perquè a mi m'ha cridat molt l'atenció que el llibre surt a l'abril del 27 i narra coses a final del 24. Que dius, ostres, com ho has fet, no? Quina facilitat, quina pluma tan ràpida, tan aguda també. Per dir un exemple del fenomen de la dana i de la mala gestió que se'n fa el 30 d'octubre o el 29 o 30 d'octubre del 24 i el llibre surt a l'abril i fer un llibre sense un temps, estem acostumats a fer-ne al centre que requereix un temps. Per tant, és també un llibre periodístic que tracta coses per les quals encara no tenim una perspectiva històrica, però que s'estan explicant en el llibre del Jaume. És un assaig també, jo crec,
Per tant, és inclassificable perquè és una mica de tot. És un llibre que a més, té una mirada analítica feta amb un gran rigor, amb una gran quantitat de dades, amb una gran quantitat d'informació, amb una gran quantitat de comentari. És un llibre crític també, no és un llibre que fins i tot considero, Jaume, que segons qui se'l pugui llegir pot sentir-se molest, perquè té una visió crítica i no refuig d'aquesta visió crítica. I sobretot és un llibre profundament coherent, o sigui, tot allò que explica el Jaume és una persona, no sé si no dic fins i tot de les poques persones que ha estat capaç de portar fins al darrer extrem amb habilitat, amb elegància, el seu pensament d'esquerres i tenyir-ho tot. Moltes vegades jo crec que des d'aquest punt de vista també és un llibre molt didàctic, no pas perquè ell hagi volgut ser allò per ensenyants de primària, alumnes de primària o per alumnes de no sé què, sinó perquè jo crec que és didàctic per una raó molt clara i que serveix a qualsevol persona que es vulgui adherir, que estigui adherint al pensament d'esquerres. I és que fins i tot per aquelles coses que a vegades els que som d'esquerres ens sentim desassistits, per dir-ho d'alguna manera ens en falten referents, no? Dius, ostres, i això com ho gestionem? El Jaume és capaç de portar el seu pensament d'esquerra fins a aquests paraments que a vegades l'esquerra els ha defugit o els ha tractat, com dir-ho, des de l'economia, des del tenisme, des del no passa res, però a vegades sí que passa, i a vegades que tenia aquests plantejaments. Però ja no estava fet de borrón a raça. Jo crec que des d'aquest punt de vista, Jaume, el teu llibre és didàctic perquè és un referent clar i és útil, és un referent clar del pensament de l'esquerra. I ara jo us voldria explicar una anècdota perquè, clar, què fas quan mires un llibre? Mires el títol, mires l'índex i em trobo que el llibre comença el 1953. Llavors vaig pensar, què passa? Vaig pensar, ja sé, la primera vaga dins del franquisme, la vaga de la tranquil·litat. Busco a Homer, però no, la vaga de la tranquil·litat és del 51. Llavors penso, ostres, no crec que el Jaume hagi mirat el tractat que va signar Franco amb els Estats Units. No crec que el Jaume hagi mirat, em sembla que el concordat amb el Vaticà també és del 53. No, hi ha una cosa molt més important que passa al 53. No sé si algú seria capaç de dir-me. Correcte. Que el Jaume va néixer. Llavors ell comença el seu relat amb el seu relat de vida. És que realment el llibre té una part d'autobiografia. I aquí sí que m'agradaria ficar la cullerada personal de Jaume. Ja potser no té sentit, però m'agradaria dir-ho. Perquè ell descriu, a més és una mica fins i tot una descripció que jo crec que per la gent de Sant Feliu pot arribar a ser com fotogràfica i molt evocadora, no? Ell descriu que neix al número 18, em sembla, d'aquest carrer, del carrer Vidal i Ribas. Diu que neix en el si d'una família en la qual hi ha, òbviament, franquisme, això no cal que ho digui, però una família en la qual hi ha un clar clima catalanista, i diu una cosa que a mi em va cridar molt l'atenció i que no m'he pogut estar per fer un comentari personal, que és la meva família va practicar un antifranquisme tou. Oi que ho dius, això, Jaume? I jo què vaig pensar? Ostres, és veritat i és innegable i òbviament que no podem treure cap mèrit que la lluita antifranquista frontal contra l'antifranquisme, arriscada, on et jugaves la pell, on et jugaves la vida, és la lluita que es va produir en el moviment veïnal, en el moviment obrer, en el moviment feminista, és la lluita de la clandestinitat. Però també no podem oblidar, i això de veritat, Jaume, que t'ho dic des de l'amistat i perquè ho penso profundament, que hi ha lluites antifranquistes totes que no enderroquen frontalment el franquisme, però que contribueixen a crear un món millor. I moltes vegades sabeu quines són les persones que s'han vist obligades a fer aquest antifranquisme tot? Les dones. Les dones no han tingut en aquest sentit les mateixes oportunitats.
quantes vegades la lluita antifranquista de les dones, el seu granet de sorra per fer un món millor, ha estat recol·lectar diners, per exemple, per portar-los als companys que estaven a la presó. O fer menjar per portar-los no només al marit, sinó als companys que estaven a la presó. Això també podríem titllar-ho d'antifranquisme tou, però és lluita antifranquista. Ho veig clarament així. I veig clarament així també, potser no podríem titllar-ho de lluita antifranquista stricto sensu, però moments en què en el si de les famílies, dels cercles petits, la gent fa petits canvis de mentalitat, per dir-ho d'alguna manera, que contribueixen a aquest món millor. I un exemple que segurament, Jaume, no és escaient perquè no és el teu context, però sí és escaient per això que dic. A mi m'emociona molt les famílies immigrants obreres que van venir aquí a treballar i van tenir la visió de fer que amb els pocs recursos que tenien els seus fills i sobretot les seves filles estudiessin per venir un món millor. Això va transformar el món. Vull dir que és una petita revolució també. Vull dir que aquest antifranquisme també ja Sant Feliu se'n va donar l'antifranquisme, però ostres, al final també va ser transformador aquest antifranquisme. Sí que és veritat en canvi, i ara ho dic d'una manera que soc dolenta, que tu sí vas tenir l'oportunitat de, en els darrers anys del franquisme, que avui, que tot el franquisme és a partir i no sé què, als anys 70, que ho és a partir del 59, segurament, però també recordar que les últimes execucions del franquisme són de l'any 74 o de l'any 70. I aquesta és la destinitat en la que va participar Jaume, en la que va participar el CES, va especialment la pell. Ho dic també perquè que hagi dit l'anterior no vol dir que estigui d'alguna manera menys tenint això tot el contrari, poso moltíssim en valor. Bueno, torno al llibre, no em vull estar a fer comentari personal, torno al llibre. Jo destacaria aquí un parell o tres de coses per acabar ràpid i us picaria l'ullet per acabar. I és la primera, que jo crec que val la pena posar-la en valor. El llibre, publicat l'editorial, no sé si és d'edicions 3 i 4, jo crec que això és militància també, oi Jaume? Edicions 3 i 4 és un projecte editorial, però de fet és un projecte cultural i crec que consta així a internet, que neix de fet en el franquisme, és un projecte cultural del País Valencià, i jo crec que quan el Jaume hagués pogut optar per edicions de opta per 3 i 4, opta també des de la seva militància política. Dic també que és un llibre amb una amplitud de mires a nivell espanyol brutal, perquè ella ha crescut a Sant Feliu i ha estat en política a Catalunya, però veus el llibre i el llibre parla d'Europa, parla de Llatinoamèrica, el llibre és Sant Feliu, és Baix Llobregat, és Catalunya, és Espanya, és Europa, i a més amb una capacitat d'anàlisi molt gran. Amb una amplitud de mires també a nivell temàtic, perquè parles de cultura, parles d'organització territorial, parles d'habitatge, de medi ambient, de sobiranisme, de moltíssims temes molt ben concatenats entre ells, molt ben argumentats. A vegades el títol dels capítols és difícil d'entendre, de les Canàries a Costa de Mar. Això què és? I en canvi quan llegeixes el capítol s'entén plenament perquè es diu de les Canàries a Costa de Mar. Ara ho estic dient de memòria. El llibre també permet veure, si teniu curiositat perquè coneixeu el Jaume, jo crec la importància institucional que ha tingut la figura del Jaume, segurament des d'un segon plano, a vegades, però la importància que ha tingut en la història de Sant Feliu i en la història de perquè jo que estic llegint el llibre de Sant Feliu, per exemple, quan expliques tota l'aventura del canvi de noms de carrers, és brutal i a més veus una, com ho diria, i aquí jo crec que el CES va jugar un paper també fonamental. De fet, jo he sentit parlar de l'Estel Sant Feliu. Sí o no? Però, per exemple, quan explica l'episodi del canvi de noms de carrers, la sensibilitat, en el fons, amb la que es fa aquest canvi d'animació, de retirada dels noms franquistes dels carrers i
començar a col·locar adients en una democràcia, però sempre des d'aquest criteri de tendir ponts, des d'aquest criteri de diàleg, i per això, de fet, alguns noms dels carrers, tu ho expliques bé, es van conservar, però bueno, és que ara posava l'exemple del que ha representat el Jaume per Sant Feliu, però no volgueu saber el que ha representat el Jaume per Catalunya. Com que deia abans que tenia memòria de fregit, no és veritat, en la construcció del cos de Mossos d'Esquadra, en temes de seguretat, la redacció de l'Estatut, com mencionava l'Estela, del 2006 o del 2005, no sé mai què és. 2005. Sí, només del 2005. La crisi del 2017, el Jaume va jugar un paper clau també, tot el tema del judici al major Trapero, tot el tema de la llei d'amnistia. El Jaume realment ha tingut un paper importantíssim. Però a més d'aquest paper importantíssim des de les institucions, jo també m'agrada, per allò de que el cantautor que diguéssim, m'agrada posar de manifest el paper que ha tingut no des de la política, sinó no des de les institucions, millor dit, sinó des de l'exercici de la política fora de les institucions. I, per exemple, per posar exemples, podeu llegir el llibre, veureu que hi ha més casos, però el projecte Un món de Marglada, un triangle de Marglada. Aquest és un projecte fantàstic. Tu et fas teves unes paraules del Pere Camps que a mi no les coneixia, m'han agradat moltíssim. Com és que no ha sorgit un projecte cultural potent dels països catalans, no? Allà on es parla de la llengua catalana, què ha passat, no? Per tant, això és fora de les institucions. Una altra faceta que hi conec molt del Jaume fora de les institucions, on té un compromís, perquè jo crec que la paraula compromís, això no ho dic, però defineix molt el Jaume. I el compromís que té ara, per exemple, amb la coordinadora de centres d'estudis de parla catalana, que està implicat i és membre de la Junta i un membre actiu i un membre amb idees, o el tenim també a la Junta del Centre d'Estudis Comarcals. Per tant, no és només que hi ha política des de les institucions, també des d'iniciatives socials. I últim, picada d'ullet. Picada d'ullet. Una cosa que m'ha cridat l'atenció del llibre, jo no us diré molts noms per deixar-vos les ganes, no? Però us en diré un o dos. La xarxa de relacions personals i de coneixences que té el Jaume des de l'exercici de la política i des dels seus càrrecs com a vicepresident de l'IPO, com a diputat al Parlament de Catalunya, té una xarxa de coneixences monumental. Jo, per dir alguna cosa, és que ha tingut reunions exòtiques, verdaderament exòtiques. Una es reuneix a Moscou amb Gorbachev. Hòstia! No, anava a fer una delegació. I quan explica aquesta història, explica una que ja no es pot riure tant perquè la posa per molt humor, no? Però resulta que el dia que la van a veure, bueno, en el context del viatge a Sant Petersburg, a Rússia, perdona, a Sant Petersburg, em sembla que coincideix amb un personatge d'aquells sinistres total. No, a Sant Petersburg els vi amb... Imagineu-vos la xarxa. No sabia qui era. De coneixences que té exacte, en aquell moment ho dius, no sabia una idea. En definitiva, i això sí que ho vull dir, perquè ho vull dir bé, és un llibre magnífic, de veritat ho dic amb un cor a la mà, és un llibre que ens dona l'oportunitat d'aprendre d'una persona com és el Jaume, d'aprendre a pensar, i per mi això és molt important en clau d'esquerres i en clau de justícia social, i d'actuar també en clau de diàleg i en clau de tenir bons. Per tant, enhorabona pel llibre, m'agrada moltíssim llegir-lo i petit, perquè se l'havia de llegir el mestre quan ja estava cansada, però m'agrada. Té la paraula. Tinc micro, gràcies, Esther. Per mi és un plaer estar amb l'Esther a l'Esther i per suposat ajudar a presentar el llibre del Jaume Bosch, que també és un amic íntim, un company de 50 anys de militància, una extraordinària persona, rigorosa, una persona entranyable, simpàtica, agradable, oberta, i el llibre, sincerament, vaig dir una cosa una mica incorrecta, però és una passada. És un gran encert aquest llibre, perquè barreges
vivències, experiències, teoria política i teoria jurídica. És a dir, molt pocs llibres són capaços de lligar, diguéssim, amb una sola perspectiva totes aquestes idees. És un llibre molt amer, Jaume, jo he disfrutat llegint-lo. Escrius com parles i parles com escrius. Això és molt difícil. Normalment la gent, i ho dic per la meva experiència durant molts anys, primer com a periodista i després escrivint tantíssimes editorials dels butlletins municipals durant tants anys, és molt difícil que quan et poses a escriure no donis com un to un pèl més alt, com intentar ser una mica més culta o amb un llenguatge, diguéssim, menys planer. El Jaume no. El Jaume fa un llenguatge planer a dalt, a les 400 i pico de pàgines que té. Després introdueix vivències personals, intercalades amb una narrativa global, i això és molt important. Té un fil conductor sempre, encara que l'Ester s'hagi despistat amb alguns dels titulars. Sí, a mi, es vaig dir una cosa, a mi se m'ha fet pura llibre, i després explicaré el que voldria que fes el Jaume després. És un llibre que sincerament sona com una filharmònica afinada. Per què? Perquè no es deixa res, perquè no toca tot. Toca el partit, els partits, però que per nosaltres és un, perquè és la continuïtat històrica del PSUC i Iniciativa Comuns ara. En segon lloc, a les institucions de l'estat, no se'n deixa ni una, i de totes treu experiències i lliçons no solament del passat ni del seu moment, sinó fins i tot de futur. I ho fa, evidentment, per l'Ajuntament. I ho fa, per suposat, de l'àrea metropolitana. I aquesta reflexió l'extén a la Diputació, l'extén al Consell Comarcal, l'extén a les institucions. És molt graciós quan explica les vivències de com li deien que havia de viure molt bé dintre del Senat espanyol. Que, per cert, recordo que em sembla que no el cites, però qui explicava que vivia molt bé dintre del Senat era el Roc Fuentes, company nostre, representant senador, i que quan jo era diputat al Congrés a l'hora que alcalde de Sant Feliu sempre em deia: escolta, Cesc, el Congrés patiu molt, però el Senat no patiu d'aquesta manera. Evidentment, i a més, cites fora de les institucions. Parles, evidentment, al Parlament de Catalunya, parles, per suposat, també del que suposen les institucions europees, però també tens molta tirada a parlar del moviment obrer, a parlar a fons de la comarca, a parlar a fons de la defensa de Sant Feliu i del Baix Llobregat en la línia que explicava l'Esteve. És un llibre que a més posa accent en tots els valors i no se'n deixa ni una línia. Parles de la llibertat i de la igualtat, de la defensa de la llengua, del sobiranisme, i expliques moltes coses molt interessants del procés. Evidentment, el feminisme, contra la xenofòbia, la memòria democràtica. És a dir, aquí relligues d'una manera magistral molts conceptes, molts valors, els teus valors i els nostres valors. El llibre també és capaç de denunciar els perills pel sistema democràtic actual. Ho deia l'Ester, fins i tot sembla que s'hagi tancat abans d'ahir l'edició. Per què? Perquè parles ja de l'auge de l'extrema dreta a Europa i al món. Parles de Trump, parles de tots els països de la democràcia i, evidentment, ets capaç, evidentment, en aquest sentit, de començar a plantejar com hem de treballar per encara. En Jaume és, el testimoni vivent de la militància en un sentit ampli. Són 50 anys els teus anys de militància. A la universitat, a les institucions, als moviments de base, a les entitats de Sant Feliu de Llobregat, començant per fa molts anys quan eres membre de la Junta del Casino, que també surt junt amb el Salvador Bertran, si no recordo malament. Després, en el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, sempre s'han curiosit per lo nou, això és molt interessant. Molts, al llarg dels anys de militància, perden interès per tot allò que els sorprèn o que és nou. El Jaume, quan succeeixen tots els nous moviments que després cristal·litzaran en Podemos a Espanya i després en Comú a Catalunya, ell està molt encuriosit, se suma molt ràpidament, no solament a la mobilització, sinó a les reflexions que fan tota aquesta gent que després hem lograt incorporar. En el seu moment també va sentir-se, i amb això crec que ho hem fet junts, molt encuriosit per l'eurocomunisme.
I per nosaltres es va convertir pràcticament en el camí que no segueix sent gairebé el dogma de la nostra vida. I quan va venir el Berlinguer a Catalunya, doncs ja va ser massa per nosaltres. Jo vaig tenir l'ocasió de rebre'l com a responsable del Baix Llobregat del PSUC a l'aeroport del Prat, i per mi ha sigut un fet imborrable a la meva vida. He estat amb el que col·loquialment li deien a Itàlia el sardo mudo, o el culo di ferro, perquè era de Sardenya, d'origen aristocràtic, i a més era el que resistia més totes les negociacions i procedent, el culo di ferro. En Jaume Bosch és un gran negociador. Es nota en el llibre surt a l'Institut del 2005. Els primers, les referències també de tot el que es va ser el referèndum a Catalunya. Però a mi m'agradaria dir especialment que jo me'l considero un caçador de candidatures. Hi ha caçadors de bolets i caçadors de candidatures. Quan en Jaume Bosch era el responsable de fer candidatures municipals, en trobava a llocs que pràcticament els altres tenien que buscar. A Google, que no existia, per tant buscava la gran enciclopèdia catalana. A quin poble ens acabava de vendre el Jaume Bosch. Realment és molt meritòria la tasca que va fer. Va travessar Catalunya de banda a banda moltíssimes vegades, però no solament per les seves responsabilitats a la Diputació, al Congrés, al Parlament, etc., sinó també per fer candidatures, especialment d'iniciativa del PSUC, d'iniciativa, per suposat això és un gran mèrit. Vull acabar recordant 4 vivències i 2 recomanacions. Una per Jaume i les altres per nosaltres. A l'abril de 1976, això s'ho de llibre, el 90 el febrer Congrés de Cultura Catalana de Sant Feliu, que va ser un èxit tremend. Vam fer una gran festa final. Evidentment vam omplir, era el pati dels padres, i vam omplir-lo i va ser bestial. Total, que com a conseqüència d'això el sergent de la Guàrdia Civil ens va cridar al Jaume Bosch i vam anar allà. Y nos va a decir, ustedes se han confundido la apertura con el aperturismo. I al sortir el Jaume i el rei, mentre hi havia uns quants dels nostres que havien posat al començament al carrer Santa Maria, pensant que com a mínim ens detindrien i tenien que començar a fer pintades i mobilitzacions. Doncs no, ens vam quedar amb l'aperturisme. El segon, la campanya electoral de 1979, de les municipals. Evidentment va ser espectacular. Eren més de 300 afiliats al PSUC a Sant Feliu i fèiem el que es deia a Itàlia i que vam portar aquí, el porta a porta. Molt bé, el porta a porta el fèiem a consciència, no ens trucava i ens deixava, sinó que ens trucava i anàvem parlant amb les persones. Bé, clar, imagineu-vos que més de 200, com a mínim, vam estar fent el porta a porta. Bé, hi ha una cosa anecdòtica, el Jaume no posa llibre, però jo sí que l'explico. El Jaume, quan passàvem per determinats carrers i estàvem a diferents llocs del centre del poble, explicava, hola, soc el Jaume, participo per la candidatura i soc el fill de l'Irene Mestre. Per cert, amb això hi havia un altre que competia amb ell, perquè el Salvador Bertran deia, ei, em presento i soc el fill de la Rosa Codina. Quina cosa més gran. Al cap de molts anys, jo ara soc el pare de la Lluna i del Xesco. Vull dir, hem invertit ja els papers. Després també vull parlar un segon del 23F, a Sant Feliu. El 23F, que va ser l'intent de cop d'estat del Tejero, el Jaume i jo ens comuniquem immediatament, jo estava a l'alcaldia, ell estava a casa, els dos escoltàvem la seva, vam sentir cop d'estat i ell va venir immediatament a l'Ajuntament. Vam posar uns guàrdies urbans que ja consideraven demòcrates a vigilar la caserna de la Guàrdia Civil, que simplement ens van dir, esperen los órdenes, perquè no sabien ella qui els esperaven. Però el que va ser molt interessant és que tots els partits polítics de Sant Feliu van posar els seus fitxers a l'Ajuntament perquè van considerar que allà seria l'últim focus de resistència si el cop avançaven. I vam estar junts, i la imatge d'aquella nit és la del Ramon Vallès, que era regidor de l'Ajuntament, dormint embolicat amb la senyera catalana en aquests bancs tan tremendos que eren bancs més de judici que no pas d'Ajuntament. Jaume, a la quarta vivència, el Jaume com a portaveu municipal. Jo he disfrutat tant amb el Jaume. Ell va ser portaveu, com a mínim, als 21 anys que jo vaig ser alcalde. I 16 va ser, a més, portaveu no solament del grup municipal, sinó del govern, perquè a la vegada teníem majoria absoluta. Per tant, òbviament, ell quan intervenia allà
fer el resum. Ell va tenir dues èpoques, unes que estava a plena dedicació a l'Ajuntament i la major part, o gairebé molta part del temps, només tenia dedicació parcial. Llavors, què passava? Quan faltaven 1 o 2 dies pel ple municipal, o ens veien presencialment o ens trucaven. I el Jaume em deia, Cesc, com veus el ple? I jo li deia, bueno, aquest serà ràpid, curt, no li deia, no, Jaume. L'oposició hi ha 1 o 2 punts que ens intentarà fotre la punyeta, però segur, i a mi se'ns tiraran allà. Jo només acabàvem aquí i deia, tu tranquil. Què feia? El Jaume s'ho preparava, però fetent. Però a nivell que buscava fins i tot potser intervencions que havia fet el portaveu de l'oposició corresponent, fos Convergència, fos Convergència i Unió, fos PSC o fos després el PP, i li recordava potser al cap de 2 o 3 anys el que havien dit posicionant-se al revés del que pensaven posicionar-se en aquest moment. És a dir, era una autèntica disfrutada. Jo he disfrutat molt com a alcalde de tenir un portaveu com ell i ser al cap d'un gran equip. Aquí n'hi ha 2 que van estar amb mi i amb el Jaume i que realment estic tan satisfet d'haver compartit amb mi. Jaume, a mi del llibre hi ha 2 coses que d'alguna manera crec que encara es podrien afinar més. T'he vist que has picat amb alguns, has criticat i has puntualitzat amb alguns, però encara és massa poc. Per això et demano que facis el Fer Política 2, en el qual aquelles cosetes que has amagat o has dulcificat de certs, diem competidors, per no dir enemics, però que són realment ells cap a nosaltres, els puguis escriure i poder disfrutar. Dir a tots els altres, a tots els que esteu avui aquí, que llegiu el llibre, que us ho passareu molt bé, que el Jaume s'ho mereix i que realment per mi ha sigut, és i serà una gran disfrutada ser amic seu. Moltes gràcies. Bé, em toca a mi. He de començar una bona estona fent agraïments. Primer, gràcies a l'Àngel Merino, que ho ha explicat, hem compartit moltíssimes coses i li agraeixo molt que des de la USLA m'hagi convidat a fer la presentació aquí. Gràcies a l'Ateneu, Lluís, perquè per mi és important que l'Ateneu hagi acollit aquest acte, perquè en el llibre explico alguns fets que tenen a veure amb l'Ateneu. Per exemple, que al gener del 1939 la meva mare va veure des de casa seva, al número 18 d'aquest carrer, com els soldats franquistes cremaven la biblioteca de l'Ateneu. O com de petit em va tocar anar al Colegio Parroquial San Fernando, que estava aquí, que després de la guerra va substituir a l'escola de l'Ateneu, perquè a més el franquisme el va incautar. Bé, també, evidentment, agraïment a tots els que sou aquí i a l'amiga i als amics que han acceptat intervenir avui. Jo sempre faig la conya de que si un escriu un llibre el que ha de fer la presentació és que li presentin els seus amics, perquè és la garantia que parlaran bé. Si portes un crític, potser s'encanya, però amb ells estava garantit que parlaria bé. A l'Esteve Crespo, amic i periodista de primera, em fa molta il·lusió recordar-lo a Ràdio Sant Feliu quan era molt jovenet i començava, i és un orgull veure que avui és el director de Ràdio Televisió Espanyola a Catalunya. El llibre precisament recordo, abans ho he citat a l'Àngel, la defensa que va fer de la seva tesi doctoral a l'Autònoma sobre la història de Ràdio Sant Feliu. També gràcies a l'Ester, bona amiga, amb la que vaig compartir un temps a l'Ajuntament i que des de fa anys dirigeix de forma absolutament incansable al Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. Ja heu sentit que diu que ha de llegir altes hores de la nit perquè tot el dia està pencant. És una entitat de la que formo part i el centre, la veritat és que també surt en el llibre perquè intento fer una reflexió sobre la comarca i jo penso que sense el centre d'estudis és difícil explicar què és el Baix Llobregat. I què dir del Cesc Baltasar? És de les persones que més surt al llibre, company en la lluita contra el franquisme, alcalde de la ciutat, conseller de la Generalitat i tal com ha demostrat, amic abans que res. També més agraïments sobre el llibre, lògicament, a la Mònica, primer de tot, i a la meva família, al Xavi, a la meva família, i a l'Eliseu Climent, autor de La Pila, i a l'editorial 3 i 4 de València, que ho ha explicat l'Ester, que ha publicat el llibre, l'editorial, i a l'eurodiputat Jaume Sens, que és l'autor del pròleg.
El Jaume Sáenz escriu en el pròleg que el fet que jo li demanés que escrivís ell el pròleg, ell que venia de l'activisme del 15M, era com un missatge. De fet, el Jaume Sáenz, si per alguna cosa va destacar, era per defensar els drets de persones que la policia havia vulnerat els seus drets. I jo, en canvi, a l'Escola de Policia de Catalunya intentava formar policies democràtics, això sí. Però sí que és veritat que era un missatge perquè a mi de seguida em va interessar aquell moviment, el moviment del 15M, i em va semblar que calia intentar, per enfortir les esquerres, unir aquell activisme amb la tradició que venia del SUC i d'iniciativa. Jo explico una anècdota que pocs dies després que es va desallotjar la plaça Catalunya, que el Felip Puig, a lo bruto, va desallotjar plaça Catalunya, molts ho recordareu, es prenien possessió els ajuntaments democràtics i jo vaig estar aquí a la presa de possessió del Jordi Sant José. I a fora hi havia un grup de gent de Sant Feliu que cridava no ens representen, no ens representen. I quan es va acabar l'acte, uns quants em van venir i em van dir escolta, moltes gràcies per haver portat el tema del desallotjament de plaça Catalunya al Parlament i haver demanat la dimissió del Felip Puig. I vaig pensar, home, potser una mica sí que el represento, no? I a partir d'aquí crec que ens podem entendre. També era un missatge a l'encàrrec de l'Eliseu Climent. L'Eliseu Climent és una persona clau de la cultura catalana, marmessor i amic del Joan Fuster, que ha viscut en el País Valencià totes les circumstàncies brutals de la violència, fins i tot amb bombes contra la casa de Joan Fuster, de l'extrema dreta contra tot el que pogués sonar a catalanisme, i em va semblar que primer per amistat amb ell i segon perquè sempre ha intentat defensar els territoris de parla catalana i en concret el País Valencià, que seria bonic que el llibre el publiqués 3 i 4. Això, evidentment, complica una mica les coses. Per exemple, els primers dies hi va haver problemes de distribució perquè no arribaven els llibres i a sobre la fase final de la distribució va coincidir amb les conseqüències de la Dana, que també van afectar a l'editorial del 3 i 4 i per tant ells també van patir la negligència criminal del president Mazón, que va causar molt de prejudicis a moltíssima gent. El llibre, en aquest sentit, de l'epíleg, del pròleg i de la part meva, vol unir 3 generacions. Explico que jo tenia 15 anys quan l'Eliseu Climent va fundar l'editorial 3 i 4 i que el Jaume Sáenz en tenia només 7 quan jo vaig entrar com a regidor a l'Ajuntament el 79. Per tant, el llibre intenta jugar amb el passat, però amb la voluntat d'entendre millor el present i el futur. Parlo una mica del llibre. El que em va costar més va ser escollir la fórmula per estructurar-lo. Inicialment jo havia pensat en una espècie de descripció de valors democràtics, d'institucions, però tot seguit vaig veure que això, el que jo podia aportar-hi era la meva experiència personal. Hi ha molts estudis de dret constitucional, de ciència política, que parlen sobre els ajuntaments, sobre el Senat, sobre el Parlament, sobre la llibertat o sobre el dret, i que el que podia tenir gràcia era reflexionar sobre tot això, però a partir d'explicar com he vist jo que funcionaven alguna d'aquestes institucions. No he volgut fer una autobiografia perquè m'interessava a partir de les meves vivències, no tan sols per explicar-les, sinó també per traslladar-les cap al present o al futur. De fet, el professor Ricard Gomà ho va descriure d'una manera, va fer una definició amb una piulada que em va agradar molt, que deia que eren memòries de futur. Doncs mira, m'agrada moltíssim, perquè a partir de la memòria intento també parlar del futur. Hi ha coses que faig expressament de lligar aquestes històries del passat amb coses que hem viscut ara, precisament per treure conclusions o explicacions. Per exemple, intento recordar l'Estatut del 2005, el que va aprovar el Parlament, no el que després ens van retallar, perquè pot explicar on venim i cap on podríem anar. Recordo la lluita de l'Associació d'Expresos Polítics del franquisme, que precisament perquè això ens ajuda, en el record de la memòria democràtica, a plantar cara a la voluntat del PP i de Vox d'engrossir el que va ser el franquisme. Penso que el record de les lluites feministes i d'aquests primers centres de planificació familiar, com el que hi va haver a Sant Feliu, serveixen per lluitar contra l'increment d'un masclisme cada vegada més violent. Que l'explicació de les baralles internes dins del SUC als anys 80 haurien de servir
cosa difícil, per superar les divisions actuals de les esquerres. Que, per exemple, rellegir el Paco Candel és molt útil per plantar cara al racisme i la xenofòbia d'Aliança Catalana. O que l'europeisme del Berlinguer o del Guti ens pot ajudar davant de l'antieuropeisme populista de gent com l'Orbán o la Le Pen. I que explicar que als anys 70 van desaparèixer els peixos del Llobregat, on jo anava a pescar amb el meu pare perquè estava contaminat, ens ajuden a entendre millor, a ser sensibles davant l'emergència climàtica. En un primer capítol explico com vaig entrar a la política, a les acaballes del franquisme, ara que precisament commemorem el 50 aniversari de la mort del dictador. Parlo de Sant Feliu, del Baix Llobregat i de la Facultat de Dret, i de persones que em van influir, com en Jordi Solitura o en Josep Benet. I no dissimulo la intenció de posar en valor la lluita per la democràcia quan de posicions des de vegades contraposades s'intenta devaluar el que va suposar conquerir la democràcia, que és una democràcia imperfecta, però és infinitament millor que la dictadura que teníem des del 39 fins al 75. De Sant Feliu, i em faig especial esment avui aquí, em parlo del final del franquisme, de les pintades, de l'anada a Prada amb el Sebastià, amb uns 600, em sembla, l'any 73 o 74, a la Universitat Catalana d'Estiu a Prada, del Congrés de Cultura Catalana, que ha parlat el Cesc, amb la frase aquesta cèlebre i mítica del president de la Guàrdia Civil, que no s'enterava, aquell sí que estava desubicat. O del manifest a favor d'un ajuntament democràtic, publicat el 1976, que unia gent del SUC amb persones demòcrates com l'Albert Llopart, l'Eduard Amigó o el Josep Maria Grau. Recull uns valors que jo he considerat primordials: la llibertat, la igualtat, el dret i la defensa de la llengua. Tothom té els seus valors, jo he triat aquests. En aquest darrer tema recordo a l'escriptora de Sant Feliu i veïna d'aquest carrer on jo vaig viure de petit, la Joana Raspall, o en Francesc Candel en l'any del centenari del seu naixement. I m'emprendo amb el fet que aquests últims anys s'hagin quedat milers de persones sense poder fer classes de català perquè no hi havia prou places facilitades pel govern. Hi ha una anècdota amb la Joana Raspall que em sembla que alguns coneixeu, que és que quan vam publicar una revista de SUC que es deia Entorn, a l'any 76, vam publicar articles en català i estaven farcits de faltes d'ortografia. La Joana ens va escriure una carta dient que això no podia ser. I el comitè local, suposo que devia ser cosa del Cesc, em va delegar a mi perquè anés a parlar amb la Joana a dir-li: home, és una injustícia que ens critiquis perquè nosaltres ningú ens ensenya català. I vaig anar a parlar amb la Joana a casa seva. I la Joana em va dir: escolta, Jaume, està molt bé que voleu escriure català, però si volem salvar la llengua, el català l'hem d'escriure bé, sense faltes d'ortografia. I el que jo vaig fer és que en lloc de convèncer amb ella em va convèncer a mi i em vaig apuntar a les classes particulars de català que ella feia a casa seva. Bé, també en aquest sentit entro en el tema del sobiranisme i de les esquerres. Des d'un principi que a vegades sembla utòpic, però que per mi és clau. Els drets nacionals i els drets socials són indestriables, tot i que el nacionalisme sovint s'oblida dels drets socials i l'esquerra massa sovint s'oblida dels drets nacionals. I afegeixo que no tan sols són indestriables, sinó que no es poden aparcar durant una temporada. Durant el procés, alguns van aparcar els drets nacionals i alguns van aparcar els drets socials. I parlo del procés, destacant, i aquí, per fer-me fort amb les meves opinions, em baso en una persona incontestable, que és el Josep Fontana, un dels millors historiadors que ha tingut el país, que havia sigut militant del SUC, defensor del dret a l'autodeterminació, que va escriure: demanar la independència de Catalunya forma part de l'ADN del poble català, però que alhora era conscient del carreró en què, sense sortida, ens podia portar una declaració unilateral d'independència. El Fontana deia: què us penseu? Que els països europeus acolliran una Catalunya independent? No. I què fareu amb la Guàrdia Civil, l'Exèrcit i la Policia Nacional? Agafaran camions i se n'aniran cap a Saragossa o haureu de negociar amb l'Estat? Si s'havia de negociar amb l'Estat, jo vaig apostar clarament des del que va ser el Pacte Nacional pel referèndum, que era molt transversal, per intentar fer un referèndum pactat, però al final això, per la intransigència
del PP, i jo crec que per la manca de visió unitària de l'altra banda no va tirar endavant. Em sembla que ara hi ha alguns personatges que han escrit sobre Catalunya que ens poden ser útils. Un és en Miquel Caminal, professor expert en federalisme que va morir fa uns anys. L'altre és en Xavier Domènech, historiador. Penso que ara el que toca és enfortir la nació, assegurar el sentiment de ciutadania de Catalunya, de ser un sol poble, incrementar l'autogovern i defensar de forma unitària el català en la línia del Pacte Nacional per la Llengua que es va signar fa uns dies. En el capítol dedicat a les esquerres esmento la influència als anys 70 de l'eurocomunisme, de parlar del CES, d'Enrico Berlinguer, secretari general del Partit Comunista Italià. Faig referència a les esquerres llatinoamericanes, de Salvador Allende a Lula, i intento definir els components ideològics actuals que per mi pot tenir una agenda de l'esquerra. I explico, s'ha citat l'entrevista amb Gorbachev en una delegació de la Diputació de Barcelona l'any 1992, quan ja no era president, perquè un cop d'estat que el va forçar d'alguna manera a dimitir de president de la URSS, i que vam anar a la seva fundació a Moscou, que estava envoltada per la policia que pretenia desallotjar Gorbachev de la seva fundació. Finalment hi vam poder entrar i vam poder parlar amb ell, dient que era una delegació estrangera, però eren uns moments molt convulsos a Rússia. I també parlo de la tradició centralista d'una bona part de les esquerres espanyoles. Una, la del PSOE, parlant de federalisme sense fer mai propostes federals, i algunes situades a l'esquerra, a la seva esquerra, promovent amb una història una mica trista, promovent històries, operacions contra qui fou conseller de la Generalitat i secretari general del PSUC, Joan Comorera, o demostrant als anys 90 i fa ben poc, tant Julio Anguita com Pablo Iglesias, la seva incapacitat per acceptar la sobirania de les forces polítiques catalanes que els hi eren afins. Pel que fa al president del Brasil, Lula, una altra anècdota que penso que és divertida. Abans de ser president, el Lula del Brasil va venir a Barcelona en un viatge i va voler tenir una entrevista amb la Diputació de Barcelona. Llavors hi havia un pacte entre els socialistes i Iniciativa, i els socialistes em van dir: escolta, ja vindrà un sindicalista brasiler, no ens interessa gaire parlar amb ell, saps què? Fes-te encàrrec tu i queda't amb ell. Jo vaig tenir una entrevista amb ell, me'l vaig emportar a dinar, tots dos sols, un privilegi brutal, un dinar amb el Lula, i bé, al cap d'uns anys el Lula, amb més de 52 milions de vots, va ser president del Brasil. Jo penso sempre que algú del PSC de la Diputació es devia estirar els cabells d'haver-me fet aquest regal, que jo me'n vaig gaudir, la veritat, molt. Dedico un capítol a explicar com he vist les institucions en les que he ocupat un càrrec públic, des de l'Ajuntament de Sant Feliu amb Cesc Baltasar, com a alcalde, o al Parlament, al costat de qui era conseller en aquests moments, en Joan Saura. En el cas de l'Ajuntament de Sant Feliu, en el primer capítol explico com hi vam arribar, i en l'apartat dedicat a les institucions recordo els primers anys, quan realment tot estava per fer, però literalment tot estava per fer. El canvi de noms als carrers, ho has citat. Una vegada parlant amb el Manel Carrió em va dir: ho hauries d'explicar, perquè hi ha coses que eren evidents, que l'avenida del Caudillo o la plaça de los Mártires s'havia de canviar. Però, per exemple, us poso un exemple anecdòtic. Alguna vegada no us he preguntat per què la continuació de Laureà Miró cap a Sant Just es diu avenida Montejurra. Montejurra era el nom d'un tercio de l'exèrcit franquista. Però per què no el vam canviar? No el vam canviar perquè a Sant Feliu, una família, la família Prats, que era bàsicament la gent que formava el Partit Carlí, havia estat al costat de la democràcia i ens sabia greu que ets lleig, i perquè feia poc temps que a Montejurra, a la plec que organitzava el Partit Carlí, per culpa del senyor ministre Fraga, havien mort dos militants del Partit Carlí que llavors estaven a l'esquerra. I vam dir: escolta, no ho toquem, i mira, l'avinguda Montejurra continua allà per aquest motiu. També l'aposta per la capitalitat de la comarca, o per l'arxiu, la Mariluz ho sap prou bé, o el 23F, ho ha explicat el Cesc. La veritat és que ell ha explicat l'anècdota aquesta dels policies municipals vigilant la Guàrdia Civil que esperaven òrdenes, i jo me'n vaig anar a veure que llavors hi havia la Policia Nacional aquí, el comissari i el tinent de la Policia Nacional, i ells ens van dir que ells estaven al costat de la Constitució i contra el cop. I vaig dir: doncs vingueu, sisplau, a l'Ajuntament i parleu amb l'alcalde. I van anar, i mentre pujaven l'escala,
un sindicalista, el Martí Obiols, s'acosta i diu: Jaume, que et porten detingut? No, aquests no. Bé, i finalment intento definir-me sobre 4 aspectes de l'activitat política. L'exercici d'un càrrec públic i el perill de quedar-ne presoner, el contrast entre transfugisme i la fidelitat als valors, l'aposta per la pluralitat i el pacte. La política és bàsicament respectar la pluralitat i saber i ser capaços de pactar entre partits diferents. No és cap traïció pactar, és una voluntat de canviar les coses, o la relació amb els mitjans de comunicació que l'Esteve segur que s'haurà d'explicar amb especial atenció. Bé, he fet el llibre, com sé, durant l'any 24 i de fet els primers mesos del 25. I en aquests moments vivim moments preocupants. El genocidi a Palestina que ha arribat a uns límits absolutament insuportables. La guerra d'Ucraïna, moltes altres guerres amagades a l'Àfrica i altres llocs. L'oblit que no té nom del Sàhara Occidental, on amb el Manel vam estar als campaments de Tinduf ja fa bastants anys. O la presència creixent de l'extrema dreta. A casa nostra sobre en tenim dues, una de franquista i una d'independentista, que comparteixen una cosa, l'odi cap a les persones migrants. És realment trist. Totes dues diuen defensar el cristianisme i contradiuen cada dia les reflexions que va fer el papa Francesc. Ara fa 80 anys, el nazisme i el feixisme van ser derrotats per dues grans potències que avui tenen dirigents com Trump i Putin, que abracen bona part de les ideologies que van perdre la Segona Guerra Mundial. I a Alemanya, Itàlia, França o Espanya creixen els hereus del nazisme, del feixisme, del règim de Vichy o del franquisme. Crec que ens toca reaccionar cadascun des d'on vulgui i pugui ser útil. Fer política admet moltes fórmules. Una pot ser militant en un partit, però n'hi ha moltes d'altres. El cas és comprometre's amb la democràcia, el compromís que deia l'Ester, cada dia i des d'on es vulgui i es pugui. Aquest, de fet, és un dels objectius del llibre. Potser seria el moment de ressuscitar, adaptant-lo a la societat actual, lògicament, la idea d'aquest compromís històric que va defensar Enrico Berlinguer, que després del cop d'estat contra Salvador Allende a Xile va definir la necessitat de construir majories el més àmplies possibles enfront dels que voldrien devaluar o destruir la democràcia. A Itàlia, a finals de l'any passat, es va estrenar una pel·lícula que es diu Berlinguer, la grande ambizione, que tant de bo puguem veure aviat al Cine Baix, i el seu director, Andrea Segre, diu que Berlinguer sabia escoltar i sabia dialogar, una característica que avui es troba a faltar en la política no tan sols italiana, sinó mundial. El diumenge passat, 11 de maig, era el camp de Mauthausen, amb la commemoració del 80 aniversari del seu alliberament, amb un viatge organitzat pel Centre d'Estudis Comarcals. Allà a Mauthausen, al costat de milers d'altres persones, va morir Josep Miret, conseller de la Generalitat i militant del PSUV. No s'ha reivindicat prou la figura d'un conseller de la Generalitat mort a un camp de concentració nazi. Enmig del record de l'horror, vaig veure, però, milers de nois i noies de tota Europa disposats a no oblidar i a plantar cara a la foscor. Jo crec que aquesta és la nostra esperança i, de fet, el llibre vol ser una modesta contribució en aquesta tasca. Acabo. Aquests dies hem parlat molt de la mort de l'expresident de l'Uruguai, José Pepe Mújica, de qui en el llibre explico com van coincidir a Montevideo en una trobada de les esquerres llatinoamericanes amb Iniciativa per Catalunya que ell va presidir. I vaig anar al costat del professor Miquel Caminal, del que ja he parlat, a explicar el procés d'elaboració dels continguts de l'Estatut de Catalunya, i a l'esquerra llatinoamericana els interessava i vam fer unes sessions molt productives. Mújica, en moments de descrèdit de la política, és avui un referent moral i ètic per a molta gent. Per la seva coherència, per la seva opció de tornar a viure humilment després de ser president del seu país. Però atenció, Mújica no era, en tots els respectes, la mare Teresa de Calcuta. El seu compromís amb la justícia social naixia de ser d'esquerres, d'haver estat guerriller dels Tupamaros, d'haver passat per la presó de la dictadura militar, d'encapçalar el Frente Amplio d'Uruguai, una experiència d'unitat de les esquerres de les que les esquerres catalanes i espanyoles haurien d'aprendre. Penso que cal entendre la memòria democràtica sense banalitzar-la ni diluir-la. Mújica era militant d'esquerres, com Manolo Vidal, protagonista d'una pel·lícula magnífica com el 47, era militant del PSUV i de Comissions Obreres, cosa que la pel·lícula no explica.
Ho han lamentat des del periodista Andreu Claret fins a una de les actrius de la pel·lícula, la nostra companyina Clara Segura, i Comissions va portar l'autobús al seu darrer congrés per recordar-ho. Fer esment de la militància dels protagonistes de la història no és cap motiu de sectarisme, sinó que els posa en el seu context. És difícil entendre el paper de Joan García Nieto aquí a la comarca com a sociòleg, sindicalista i com a cristià sense entendre que era del PSUV. O és difícil entendre el paper de Neus Català, represaliada en un camp també de concentració nazi, sense entendre que era del PSUV. L'any 2024 Lula va dir de José Mujica: un germà no s'elegeix, però un company sí. Mujica és el company que jo vaig elegir. Fer política, la veritat, és que he tingut adversaris i fins i tot algun enemic, segur. Però per damunt de tot he triat companys i companyes, he fet amics i amigues, molts de Sant Feliu i del Baix Llobregat. Molts i moltes surten al llibre i molts i moltes són avui aquí. Moltes gràcies.